I la plaça de Benís Fàbregas ha estat l'escenari de la primera fira de consum estratègic a Reus. El certamen a la capital del Baix Camp ha estat impulsat per l'Assemblea Nacional Catalana, que ha volgut presentar la iniciativa Consum Estratègic. Es tracta d'un projecte per a l'apoderament de la societat catalana en l'àmbit econòmic. A través d'una xarxa de productes, serveis i consumidors, es vol afavorir el creixement d'un teixit productiu català pròsper per si mateix. La ciutat ha acollit durant aquest dissabte diversos proveïdors estratègics de sectors prioritaris, com l'electricitat, el gas o entitats bancàries. La fira ha servit per donar a conèixer els seus serveis, destacant el seu compromís amb aspectes com el medi ambient, l'economia circular o la promoció de la llengua catalana. Més de 200 consumidors s'han adherit a la campanya després d'informar-se del projecte durant la mostra.